I amigues, compatriotes, avui el Demba, el Diamante, torna a gaudir d'un permís breu de dues nits. Per a ell és una injecció extraordinària d'adrenalina i sobretot d'esperança aquest combustible espiritual que fa que la causa de la llibertat, la causa de la república, sigui tan poderosa. La primera vegada que el Demba va tornar de permís va venir impactat. Els independentistes són molt bona gent. Quin gran país que teniu. M'han acollit com si fos un dels vostres de tota la vida. I és que, amic Demba, ets un dels nostres. Aquest país l'han construït milers de catalans i catalanes nascuts a d'altres terres, però que han decidit que Catalunya sigui la terra dels seus fills. Perquè en aquesta petita nació del sud d'Europa no preguntem als nostres ciutadans d'on venen, sinó on volen arribar, plegats i en progrés, en benestar, en justícia social. I aquesta és la nostra força. Aquesta és la força que el Demba, el Diamante, va intuir en els esguards cristal·lins, espurnejants, de les dones i els homes que us mobilitzeu arreu del país per demanar la nostra llibertat. Cada cop que us concentreu prop dels murs d'aquesta presó que delimiten el nostre captiveri ignominiós, us sentim, us escoltem, us veiem i ens emocionem. Gràcies per ser-hi, sempre, infatigables i tossudament alçats. Ens en sortirem, perquè és simplement impossible empresonar la voluntat democràtica d'un poble. Avui les nostres conviccions, els nostres ideals, són més forts que mai. Malgrat les manilles, els calabossos infames de l'Audiència Nacional, els trasllats agònics en furgonetes de la Guàrdia Civil, la presó, no han aconseguit humiliar-nos. Perquè l'esperança sempre és més poderosa que la por. Perquè construir és més poderós que destruir. Perquè la causa de la llibertat és imbatible. Volem tenir unes paraules especials també per al Joan Bonanit. Plogui, faci fred o calor, festiu o laborable, vacances o no, sempre ens has acaronat amb aquesta veu jove i potent que transcendeix els murs físics i metafòrics d'aquesta pressió. I gràcies, Joan Bonanit, per acollir el Diamante, per venir-lo a veure i a Donès, per haver-lo fet sentir un home lliure d'un país lliure. Des de dins de la presó i des dels turons que l'envolten i que cada dia us feu vostres, conjurem-nos manllevant les paraules de Salvador Espriu. Ara diguem, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara diguem, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Visca Catalunya i visca la llibertat. Des d'aquí dins, els nostres 7 presos polítics.